La terra és proximitat, el cel infinit. Sovint he dormit al ras. Les nits estelades m'he allargat boca amunt i he vist passar el carro de Selene. No s'otregueja. Si alço els braços, sento com les rodes tan llunyanes em llisquen en els palmells. Em deixen pols de cristall que no m'obre altres ferides que les de l'enyorança. Hi ha vegades en què el relat de les vivències d'una persona és com un compendi d'història universal, d'història humana. Aquest seria el cas d'en Joan, el protagonista del carro de Selene. Un aventurer infatigable, un republicà exiliat a la França ocupada i després alliberada, un soldat de fortuna a Indoxina, un granger als confins d'Austràlia, un lluitador que persegueix per mig món un somni de joventut. Recuperar el contacte amb la seva germana gran, Selene, el parador de la qual desconeix. Selene és, a més d'una esplèndida dona de carn i ossos, la joventut, la felicitat, l'escalfor de la llar, la sang que bull, els ideals gloriosos, la vida que val la pena de viure i per la qual es podria arribar a morir. El carro de Selene és també una extraordinària novel·la coral, amb multitud de veus que ens retornen sempre a una cruïlla, la que porta al Puig Boscà o al Puig Ventós, allí on tot va començar i on tot ha d'acabar. Amb el carro de Selene, un text construït des d'un pòsit de saviesa i d'inspiració que només els més dotats poden oferir, el gran escriptor mallorquí Llorenç Capellà ens brinda una autèntica obra mestra, destinada a ser, si la sabem descobrir, una joia de la nostra literatura. Si alcem els ulls, veurem el carro de Selene. Salut i bona lectura.